Per fer l'exercici en moviment, concentrem la nostra intenció al tantien i inspirant pugem les mans per davant del cos, traient aire, relaxem tot el cos i les mans descansen al genoll. Això és la preparació. Inspirant, les mans pugen davant del pit, fent la volta empenyo endavant i traient aire, empenyo mentre miro a l'esquerra. Relax. Inspirar, pausa respiratòria, expirar, mirant a la dreta. Relax, inspirar, pausa respiratòria, expirar. Anem canviant de costat el ritme respiratori. Inspirant, pausa respiratòria, expirar. Sento com el moviment es fa girant les vèrtebres. Sento l'alliberament de la columna cervical, una gran extensió de braços, el moviment té una certa força. I anem repetint aquest exercici fins a 15 vegades. Per acabar la pràctica, inspirant, extrem els braços com les ales d'un ocell, tot el cos relaxat, traient aire, tornem a la postura inicial. Portem la mirada, l'oïda i la intenció a dins del tantien, respirem a dins del tantien, i piquem de dents 36 vegades amb un ritme tranquil. Se sent un so rítmic a les nostres mandíbules. Removem la llengua dins la boca 9 vegades en una direcció i 9 en l'altra per generar saliva. Removem la saliva dins la boca i la empassem 3 vegades portant-la amb la intenció a dins del tantien. Imaginem com una fresca gota d'energia que baixa dins del tantien. I acabem l'exercici.